Diumenge va tenir lloc l'acte inaugural de la celebració del centenari de la fundació de la residència Inglada Via. L'acte va comptar amb la participació del bisbe de Sant Feliu, Monsenyor Agustí Cortés, amb una missa durant el matí. Per la tarda també va assistir l'historiador Joan Soler, qui va fer una petita conferència sobre la història de la fundació. El president de la residència, Martí Soler, va presentar els actes que hi ha programats i va fer un reconeixement a la congregació religiosa de les Filles de Sant Josep pels seus anys de servei a la residència, amb una placa. Hem fet un acte d'agraïment i de reconeixement a les germanes Filles de Sant Josep, que des del 1916 fins al 2010, és a dir, gairebé tots aquests 100 anys, no van arribar per ben poc, van ser les responsables de tirar endavant aquesta residència, d'atendre les persones que hi havia, etc. I que, per diferents circumstàncies, el 1910 la van deixar i d'aleshores ençà no s'havia fet un acte de reconeixement a una tasca de 94 anys, que no és poc. Des de juny fins desembre s'han programat actes de diferents tipologies, com culturals, religioses o participatives. El proper 4 de juliol, a les 12 del migdia, hi haurà la visita de la consellera Dolors Bassa i cap a mitjans de mes una jornada de portes obertes a la ciutadania. A l'agost hi haurà una xocolatada coincidint amb la capta de la Festa Major i al setembre es farà un dinar amb les famílies i una exposició de fotografies antigues. Durant l'octubre es faran conferències sobre l'envelliment actiu i una cantada de l'Escolania de Montserrat. Al novembre s'estrenarà el vídeo musical protagonitzat pels residents, treballadors i familiars d'Inglada Via. Per últim, al desembre hi haurà l'acte de cloenda amb la participació d'autoritats i presentació del calendari social sobre la gent gran, amb la col·laboració de Massalbornà. El president de la Fundació explicava que arribar als 100 anys és una fita per la residència i que no totes les iniciatives privades com la Inglada Via arriben al centenari. La residència Inglada Via, en diferents moments reinventant-se, canviant, i del que era inicialment una entitat dedicada a acollir les persones grans, més necessitades, que no tenien família, etc., s'ha convertit en una residència de la tercera edat, més o menys homologable en qualsevol altra. Vull dir que reinventant-se, esclar, arribar als 100 anys és una fita important, sens dubte. La residència Inglada Via és una llar que acull en règim residencial persones d'avançada edat de la comarca, oferint-los l'assistència integral, humana i professional, per a que puguin viure amb el confort, seguretat i tranquil·litat que necessiten. Inicialment, la residència acollia 12 persones, però la voluntat dels fundadors és que aquesta xifra s'augmenti en la mesura del possible al llarg dels anys. Actualment, la residència acull 69 persones en règim residencial i té 10 places de centre de dia.